Multiplicar, una nova frontera. Els tripulants de l'Agència Matemàtica Espacial t'acompanyaran en aquest viatge per explorar com aprenem a multiplicar. Amb el Manel! Hola, amics! Us parla el capità Manel, director de l'Agència Matemàtica Espacial. Esteu a punt per aprendre a multiplicar? Doncs au, comencem a escalfar motors. Multiplicar és una manera ràpida de sumar un mateix nombre moltes vegades. És com fer universal amb les sumes. Tu ho has dit! Si volem saber, per exemple, quan és 7 vegades 4, ens podem imaginar 7 cotxes de 4 rodes. Per calcular quantes rodes hi ha en total, podem fer aquesta multiplicació, 7 per 4, que significa 7 vegades 4 rodes, i que és el mateix que sumar totes les rodes. 4 més 4 més 4 més 4 més 4 més 4 més 4. Resolent aquesta suma, esbrinarem quantes rodes hi ha en total. Calculem-ho! Per descobrir el resultat d'aquesta suma tan llarga, podem seguir diferents estratègies. Per exemple, primer podem adonar-nos que 3 vegades 4 és 12 i agrupar els 4s així. 4 més 4 més 4, més 4 més 4 més 4, més 4 igual a 12 més 12 més 4. Després podem sumar les dues dotzenes així. 12 més 12 igual a 24. I finalment afegir el 4 que no hem pogut agrupar. 24 més 4 igual a 28. Per tant, 7 vegades 4 és 28. Uf, que llarg! Que no havíem dit que multiplicar era una manera ràpida de fer-ho. Sí, i ho és. És sumar el que se t'ha fet llarg, Manel. En canvi, multiplicar és ben ràpid. Ja ho veuràs. De fet, hi ha un recurs molt útil que ens ajuda a anar molt més de pressa a fer multiplicacions i ens estalvia errors. M'interessa. Aquest recurs són les taules de multiplicar. Segueix-me, que t'ho explico. Les taules de multiplicar són com mapes estel·lars dels nombres. Ens ajuden a saber quan és un nombre sumat moltes vegades. Per exemple, 2 més 2 més 2 igual a 6. Això és 3 per 2, és a dir, 3 vegades 2. I formaria part de la taula del 3, que és la taula de les 3 vegades. I si tenim 6 per 4, 6 vegades 4, estarem parlant de la taula del 6, la taula de les 6 vegades. I si tenim 9 per 7? Doncs parlaríem de la taula del 9, la de les 9 vegades. Ah, ja et segueixo. En aquest programa, l'Agència Matemàtica Espacial ha preparat un entrenament completíssim perquè aprenguis les taules de multiplicar de l'1 al 12 de la mà dels millors. I la taula del 0 què? La del 0 és tan fàcil que te l'explico aquí mateix. Pensa que tot el que toca al 0 desapareix. És com un forat negre matemàtic. 0 per 3, 0. 0 per 5, 0. 0 per 1.000, també 0. Buf, això sí que és màgia negra numèrica. No és màgia, no. Perquè 0 vegades alguna cosa és cap cosa. 0. Ah, esclar, és molt fàcil la taula del 0. Sí, i ja veuràs que la resta també ho són, perquè pensa que, a més, les taules són amigues entre elles. Mira, 3 per 4 és el mateix que 4 per 3. Totes dues fan 12, gràcies a la propietat commutativa. O 1 per 10 són 10, i 10 per 1 també són 10, perquè tot està connectat, com una immensa xarxa d'estrelles. Que bé! Això vol dir que sí, no sé quan és 5 per 2. Puc provar amb 2 per 5, que ja sé que són 10, i el resultat serà 10 també? Correcte! Mira, aquesta multiplicació la podem representar com un rectangle de 5 files per 2 columnes, és a dir, de 10 caselles. Fixa-t'hi, si al capgirem, tenim un rectangle de 2 files per 5 columnes, però continua donant el mateix resultat, 10 caselles. Ho veus? I això funciona amb totes les multiplicacions. Oh, això és fantàstic! Sí, i encara et donaré un truc més d'astronauta matemàtic, perquè sigui encara més senzill entendre les taules de multiplicar. Pots mirar els capítols en l'ordre que tu vulguis, però nosaltres, els integrants de l'Agència Matemàtica Espacial, et suggerim que les aprenguis començant per les més fàcils i vagis avançant fins a les més difícils. Quedaria així. Comença per la taula de l'1. Després, aprèn la taula del 10. Continua per les taules del 2 i el 5. Seguidament, aprèn la taula del 4 i la del 8. Després, la del 3, el 6 i el 9. Llavors, la més especial, que és la del 7.
I finalment, aprèn 3 taules més que són com un extra i que t'ajudarà molt saber-les també. La taula dels quadrats, la taula de l'11 i la del 12. I et recomanem que miris els capítols sempre amb paper i llapis a la mà. Veuràs que cada taula té els seus trucs. Per això, convé anar prenent nota del que aprens de cadascuna i resumir la informació perquè la trobis fàcilment quan la necessitis més endavant. Però la clau de tot és practicar, practicar i practicar. Amb els trucs que et donaran els diferents entrenadors del nostre programa, tindràs totes les eines per construir les taules i arribar als resultats correctes. I a més, et divertiràs cantant cançons i posant-te a prova. Què? T'hi atreveixes? Som-hi! A multiplicar amb alegria! El repàs. Repassem el que hem après. Multiplicar és una manera ràpida de sumar un mateix nombre moltes vegades. Multiplicant ens estalviem temps i errors. Les taules de multiplicar es connecten. Gràcies a la propietat commutativa, podem capgirar una multiplicació i obtenir el mateix resultat. Pot ser pràctic aprendre les taules de multiplicar en aquest ordre: 1, 10, 2, 5, 4, 8, 3, 6, 9, 7, quadrats, 11, 12. Convé prendre notes del que s'explica en els capítols. La clau és practicar, practicar i practicar, fins a interioritzar les taules de multiplicar. Molt bé! Ara ja sabeu com s'aprèn a multiplicar. Esteu a punt per continuar viatjant per l'univers de les multiplicacions. No tan de pressa. Per continuar creuant l'espai haureu de superar aquest repte. Quan és 0 per 6? A, 6. B, 0. C, 60. I la resposta és... la B, ja que tot el que multipliquem per 0 serà sempre 0. Per tant, 0 vegades 6 és 0. Continua explorant les taules de multiplicar amb l'Agència Matemàtica Espacial. T'esperem al Supercampus!